Israel ha segellat pactes diplomàtics amb els Emirats Àrabs i Bahrain, com els que ja té amb Egipte i Jordània. L'acord es va signar en una cerimònia a la Casa Blanca, en la qual Trump va dir que la firma normalitzarà les relacions d'aquests dos regnes amb Israel. Els palestins interpreten el pacte com un cop al consens que existia entre els països àrabs d'aïllar Israel mentre no deixi d'ocupar territori palestí. Segons el New York Times, la lletra petita del compromís inclou vendre caces bombarders F-35 als Emirats.